A Rússia hi ha preocupació per les dimensions gegantines que han assolit els incendis a Sibèria. Fins a 150 focs estan actius i des d'ahir l'exèrcit s'ha sumat a les tasques d'extinció. Les temperatures són de 30 graus i la humitat molt baixa i la previsió no indica canvis. Fa setmanes que més d'un centenar de focs cremen a Sibèria. Ja han calcinat 3,5 milions d'hectàrees, una superfície com tot Catalunya. I què han fet les autoritats fins ara? Doncs a la major part gairebé res. És difícil accedir-hi i al·leguen que extingir-los surt massa car. 90% пожаров приходится на так называемые зоны контроля. Это значит, что там пожары не тушат, потому что предполагаемый ущерб от пожаров будет меньше, чем затраты на его тушение. Greenpeace Rússia demana que reformuli aquesta política i lamenten que aquests incendis han agafat una dimensió que ara l'únic que es pot fer pràcticament és esperar que plogui. El fum ja ha cobert grans ciutats de Sibèria davant la indignació de molts ciutadans. Fins que no ha sigut un clam, el Kremlin no ha reaccionat. Ara Putin ha ordenat la mobilització de l'exèrcit i fins i tot ha rebut la trucada de Donald Trump per oferir-li una ajuda que de moment el president s'ha limitat a agrair-la. Greenpeace calcula que aquesta temporada ja s'han perdut més d'11 milions d'hectàrees a Sibèria. Все это выгорает очень быстро, а восстанавливается очень медленно. Estem parlant d'una zona tan gran que mentre una part de la regió d'Irkutsk crema, l'altra ha patit inundacions que han causat una trentena de morts i s'han emportat milers de vivendes. Manel Elias, TV3, Moscou.